Bom dia a tots. Que ens sabeu avui celebrem la Diada de Mallorca per recordar els orígens de la nostra cultura i també la seva pervivència. A mi sempre em correspon fer la part cultural de l'acte i enguany el que vos llegiré explica un poc el meu punt de vista de l'epidèmia de pesta de 1820. Diu així: si enguany hagués estat un any normal, hauríem parlat de l'epidèmia de pesta de 1820 amb motiu del 200 aniversari de l'esdeveniment. A principi d'any, la professora Isabel Moll Blanes i l'apotecari Joan Marc encetaren el debat amb una conferència durant la qual detallaren l'evolució sanitària de l'epidèmia i la repercussió sobre la població. L'esgarrifosa desgràcia marcà generacions i generacions. Just a Capdepera, que aleshores tenia 1.179 habitants, l'evolució sanitària de l'epidèmia i la repercussió sobre la població. L'esgarrifosa desgràcia marcà generacions i generacions. Just a Capdepera, que aleshores tenia 1.179 habitants, s'infectaren 146 persones, de les quals en finaren 112, quasi el 10% de la població. Res a afegir a aquella documentadíssima exposició. Tan sols obrir el debat cap a qüestions secundàries que, potser, igualment són interessants. La meva exposició sorgeix de la curiositat per a trobar respostes a preguntes com les següents. Fou un fet fortuït? Era un vaixell que estava de pas? Coneixia la tripulació la nostra crisi alimentària i portava que viures de contraband? El context històric pot il·luminar una mica millor aquell terrible succés. Capdepera està situada, com tots sabeu, a l'extrem est de Mallorca, just davant Menorca, de la qual ens separa un canal d'una trentena de milles d'amplada. Aquest fet geogràfic ha condicionat tota la nostra història. Durant segles, la contrada està considerada un lloc estratègic, tant des del punt de vista polític com el militar, almenys fins a l'any 1856, quan les tropes militars abandonaren el castell. Aquest arraconament geogràfic no ens ha mantingut aïllats. Quan Jeroni de Berard visità Capdepera l'any 1789, comprovar com els pobladors descuidaven un tant l'ofici de conrear la terra per dedicar esforços a la indústria d'aprofitar les palmes dels garbellons. Amb els productes que obtenien, comerciaven amb els pobles de l'illa i amb Menorca. Afegeix que els nins, des de ben petits, ajudaven els seus pares en la confecció d'obra de palma. A partir del segle XIX, a Capdepera no hi havia pescadors amb barca pròpia. A principi del segle XIX, a Capdepera no hi havia pescadors amb barca pròpia. Per tant, sense mitjan de transport marítim, la iniciativa comercial provenia, forçosament, dels menorquins. Aleshores començaven a venir pescadors valldemossins dedicats a la pesca del corall, cosa que realitzaven per diferents indrets del canal de Menorca. La primera a arrelar a la nostra contrada, de la qual ten constància, fou la valldemossina Margalida Mas. Entorn a 1820 es casà amb el gabellí Joan Alzina i junts participaren en la revolta política que els partidaris del rei Ferran VII protagonitzaren la nit del 7 de setembre de 1823. Els realistes embogiren i manifestant-se pel poble cridaven «Mueran los liberales!». Assaltaren l'Ajuntament, aleshores situat a la plaça de la Constitució, avui de Xinjiang, destrossant el mobiliari i cremant la documentació. El matrimoni tindria nombrosa descendència. Em consten la Margalida, l'Àngela, la Catalina i en Bartomeu Alzina Mas. Aquest darrer, nat l'any 1834, es dedicà tota la vida a la pesca amb un lleu propi, el Sant Bartomeu. La relació comercial amb Menorca va tenir continuïtat durant tot el segle XIX, però està escassament documentada. Bartomeu Guerau Tudurí Bombo va néixer a Capdepera, d'on procedia la seva família paterna,
el desembre de 1849. Però la mare era maonesa. Qui feia el pare per Maó? Menorca deixà de ser anglesa l'any 1802. Miquel Àngel Casasnovas Camps, a la seva Història de Menorca, any 2016, explica que el retorn a Espanya significava un cop fort per a l'economia illenca, ja que afectava de ple l'actiu comerç marítim. Aleshores, Maó deixà de ser un port franc i molts productes que omplien els magatzems del port foren declarats de contraban, entre els quals destacava el blat. L'any 1808, els espanyols s'alçaren amb armes per expulsar els francesos que havien invadit el país. Les Balears no foren un camp de batalla perquè l'esquadra anglesa, llavors aliada d'Espanya, controlava la Mediterrània i utilitzava els ports illencs, principalment Maó, de manera habitual. El control del trànsit marítim per part dels anglesos va permetre als maonesos mantenir la seva activitat. Especialment important era el comerç blader en Barcelona. Llavors la flota maonesa mantenia intercanvis amb els principals ports de la costa llevantina espanyola. Amb el final de la guerra, entrà en crisi el model econòmic fonamentat en les activitats navilieres i militars en base en el port de Maó. El comerç blader, importantíssim, entrà en profunda decadència a partir de 1808 i fou tallat per un decret d'agost de 1820 que prohibia als maonesos la importació de blat. La mesura pretenia impulsar l'exportació del blat de Castella cap a la costa llevantina. Malgrat tot, no foren capaços de cobrir la demanda. Mentrestant, a les illes, la crisi alimentària feia estralls. L'incorporació de Menorca al Regne d'Espanya implicava mantenir una constant comunicació i relació entre dues illes, cosa que es realitzava des del port de Capdepera. Explicava Joan Llebrer Bernal en el seu recull de notícies que el trasllat de documentació oficial i informacions procedent de Menorca era una tasca que corresponia als dragons aquarterats en el castell, els quals a cavall la feien arribar a ciutat. La mala anyada de 1817 coronava un cicle de perllongada sequera i, en conseqüència, d'uns anys de pobres collites. El dèficit alimentari, segons Jaume Alzina, repercutia en les concepcions i els matrimonis que davallaven. Els comerciants d'obra de Palma, els encarregats de la correspondència oficial, assabentarien el maonès de la manca de queviures que tenia aquesta interrupció. De la mateixa manera que les autoritats locals, responsables de vetllar per la salut i l'alimentació dels veïns, havien de saber que els maonesos comerciaven en queviures, principalment blat. Per tant, cal pensar en uns interessats contactes entre dues parts. Quan un vaixell portava mariners infectats per una malaltia contagiosa i mortal, es refugiava a un port que disposat de lletgerat i allà passaven la quarantena. El grandiós lletgerat de Maó havia entrat en funcionament l'any 1817, prova de que encara era ben viu el temor secular a acollir naus desconegudes. Sembla que la nau que arribà a Sant Cervera procedia de Tànger. No és creïble el relat d'adreçar-se a una costa inhòspita per enterrar la víctima d'una malaltia com la pesta, la qual provoca l'aparició a la pell de bosses de pus i llagues, els bubons. Allò més normal era que la tripulació, atemorida, llançés el cadàver a la mar. Un vaixell portador de queviures de contraban no podia dirigir-se a un port com el de Cala Rajada, perquè la tripulació corria el risc de ser detinguda i empresonada per la guarnició del castell que custodiava la costa. Llavors, tots els vaixells portaven l'anomenat llibre de matrícula de mar, on constava el tipus de càrrega, el port de destí i l'autorització per a realitzar el viatge. Per altra part, si el vaixell era portador d'aliment de contraban,
s'havia de comptar amb la col·laboració de nadius que es fessin càrrec de la mercaderia una vegada desembarcada. Els contrabandistes locals serien els responsables de la ràpida difusió de l'epidèmia. Recordar aquella terrible epidèmia ens fa conscients que des de sempre han existit crisis sanitàries i que la naturalesa existeixen farses i éssers minúsculs que sorprenen per la seva capacitat de destrucció i posen a prova la fortalesa i la saviesa humana. Molts d'anys i fins l'any que ve.